Un triangle té tres altures, depenent de quin costat fem servir de base. Podem posar així, si té l'altura d'aquesta franja vermella. Si el posem així, passa una mica. I si el poso així, no arriba. Altres encara són més diferents. Per exemple, aquest triangle obtusangle té una altura petita si el posem així i una altura molt més alta, molt més llarga, si el posem així. Anem a fer les altures d'un triangle plegant paper. Per això hem de fer un plec que vagi des del vèrtex perpendicular en el costat oposat. Per fer-lo perpendicular el que he de fer és fer coincidir el costat amb ell mateix, aquí, però que me vagi enganxar el vèrtex. Fem el mateix amb els altres costats. Les tres altures es troben en un punt, que és l'ortocentre.